El Consell aprovarà aquesta setmana l'avantprojecte de llei de l'Agència Valenciana de la Innovació. Així ho ha anunciat el president de la Generalitat, Ximo Puig, durant la jornada commemorativa del Dia Mundial del Cooperativisme, on el cap del Consell ha destacat, a més, que s'impulsarà l'activitat de les cooperatives a la comunitat. Posat en marxa un nou terreny de joc econòmic a través de la Conselleria d'Economia, en la qual se vol que les cooperatives tinguin el pes que es mereixen i que siguin eixe atractiu per al desenvolupament de la nostra societat. I també anem a posar en marxa, esta setmana s'aprovarà l'Agència Valenciana de la Innovació, que ha de ser un factor fonamental per a inspirar-nos col·lectivament en el que té que ser l'energia del futur. Puig ha recalcat, a més, que les cooperatives tenen la doble funció d'impulsar el desenvolupament del teixit econòmic i de frenar la destrucció de l'ocupació, sobretot en les etapes baixes del cicle econòmic. D'altra banda, el president no s'ha oblidat del problema de l'actual sistema de finançament, que també afecta les cooperatives. La realitat és que, mentre no tinguem el finançament just, no podrem donar els serveis justos que mereixen els ciutadans, ni podrem recolzar a l'economia productiva com se mereix, perquè en aquests moments és veritat que les cooperatives valencianes i moltes empreses valencianes juguen en pitjors condicions que altres en la resta d'Espanya. Durant la jornada, el president de la Generalitat ha reconegut el treball del cooperativisme i ha donat l'enhorabona a les cooperatives homenatjades, empreses que, en paraules del propi Puig, són una mostra dels valors dels cooperativistes i dels milers de persones que han cregut que es podien fer les coses d'una altra manera.